Membres de l'Associació en Defensa dels Drets dels Animals, Ànima Naturalis, s'han concentrat avui a la plaça de Corts per demanar la substitució de les galeres dels cavalls per vehicles elèctrics d'època. Asseguren que els animals estan sent maltractats, que pateixen sobreexplotació i que es troben en males condicions d'higiene, a més de suportar elevades temperatures. Des de l'associació demanen al govern municipal que compleixi amb la seva paraula i que faci una passa endavant a favor de les polítiques animalistes. Es una promesa en campaña electoral ante miles de ciudadanos que lo solicitaban. Se presentaron más de 100.000 firmas pidiendo este cambio y casi tres años después de legislatura no se ha cumplido. Los caballos siguen siendo explotados, siguen siendo maltratados y el año pasado murieron dos caballos en sendos accidentes. Montserrat, ¿qué ha dicho sobre això els grups polítics i l'equip de govern? Sí, el regidor de mobilitat, Joan Ferrer, ha estat molt clar. L'Ajuntament ha deixat de donar llicències pel servei de galeres i la idea del consistori a mig termini, ha dit, és substituir els cavalls pels cotxes elèctrics d'època. El que també ha explicat el regidor de mobilitat és que la seva àrea està redactant un nou decret per regular aquest servei de galeres per millorar el benestar dels animals. Per exemple, ha dit, s'està cercant un nou punt d'aparcament perquè els animals tinguin abeurador i que no estiguin en pendent, com passa ara al carrer Conqueridor. També ha explicat que de les nombroses inspeccions que s'han fet en els darrers mesos s'han aixecat un gran nombre de sancions per un valor total de 46.000 euros. Per la seva banda, els grups de l'oposició, el grup popular i Ciutadans s'han mostrat en contra d'aquesta iniciativa i a favor de la continuïtat del servei de les galeres. No hem de fer feina contra ells, sinó en el costat d'ells. Sincerament, creiem que s'ha de mantenir, se pot mantenir, se pot donar una bona imatge del servei de galeres. No estem en contra de les galeres, i sí de les condicions, i de que estiguessin en bones condicions pues, els cavalls que ara en aquest moment estan empleant les galeres. Però no tenim cap tipus d'informació. Ni que pretenem, sobretot, garantir el benestar animal, com deia abans, però també garantir la qualitat del servei i també garantir que un servei públic amb llicència s'apareixi d'acord amb la legalitat vigent.